Bé, doncs nosaltres som la cobla d'aquí a l'escola. Habitualment si veiem una cobla de sardanes fora del carrer, a les típiques audicions de sardanes, doncs som més gent d'aquí. Nosaltres diem som una cobla de cambra, un petit format. Tot ja es anirà fent gran i llavors el que d'aquí un parell d'anys ja tindrem una cobla sencera. De moment tenim un flabiol, un tible, una tenora, un trombó, un bombardí i un contrabaix. I amb això farem música diversa. Com que som una cobla de cambra, el que no hem fet aquest principi de curs doncs són sardanes. Hem fet dues obres tradicionals. La primera és una obra popular irlandesa, que és el Bosc dels Cendres, que representa una caminata per un bosc dels arbres que van viatjar a Irlanda. Així doncs comencem amb